batega el mar. Amb cada ona que ve i va, la ressaca esborra el camí aventurer de cada ona que ja no hi és. Batega el cel amb tempesta permanent, ja ho veus, i trontollen les estrelles, tenen por de capbussar-se en la foscor. I recordo quan miren estrelles al port, pensàvem que podia ser que algú a l'altre costat del món les estigués mirant també. És bonica, veritat. Tan bonica com el món de l'aprenentatge de noves llengües. Em dic Toni i soc estudiant del màster d'ensenyament de català i de castellà com a segones llengües de la Universitat de Girona. Aquest màster t'ofereix posar en pràctica les habilitats docents que has adquirit en una universitat estrangera. Anem a veure alguns exemples de com els nostres alumnes han evolucionat en el seu aprenentatge de la nostra llengua. Bon dia, jo sóc la Débora i sóc una estudiante italiana i estudio el català a la Universitat Orientale de Naples des de fa poc. Bon dia, soc Salvatore. Jo estudio català a l'Orientale, és el primer any que estudio català. Bon dia, jo sóc el Marco, tinc 22 anys i estudio català a l'Orientale e Nàpols. A mi m'agradaria aprendre el català perquè vull viure, estudiar i treballar a Barcelona i també a València, fins allà. M'agrada molt estudiar aquesta llengua perquè la meitat de la meva família és catalana i un dia m'agradaria molt anar a viure a Mallorca, València, Barcelona o a Catalunya i fins aviat. M'agrada estudiar català perquè m'agrada la Barcelona i la seva cultura. Jo soc un noi que l'agrada conèixer la cultura d'altres països. Aquella cançó que dèiem, quina era? Que us va agradar tant? No, me recuerdo que en el vídeo había flores de la primavera. Per Sant Jordi, era? Sí, Amagada primavera pot ser. sí, Van escoltar aquesta de Jan, no? sí, era també el de Xanamà. No. Sí, el grup sí. És un grup molt bo, m'agrada la música. També la Batega. Aquella també m'agrada. Com? Els Sardons, de València. La gossa també sorda. els varen escoltar, sí. Sí, la gossa sorda també. Sí. Quina més ens agrada? El Joan Miró, no. Joan, el que feia m'agrada. Ah, aquella cançó tan bonica. També fa bon so. Sí, fa molt i sal, per mi és la que feia. Sí. La preferida. La teva, Luisa? A mi m'agrada la cançó de Batega que ha posat el Toni la primera vegada que va venir, sí. També una altra de Xarango que és molt bonica és Somriu, que estava també en l'últim un dels últims episodis de Nit i Dia. Ah, sí? La Wendy estava cantant a la dutxa. Ah, sí? No en dubtes. Si el que t'agrada és ensenyar la teva llengua i la teva cultura al mateix temps que n'aprens d'altres, aquesta és la teva opció.